Molt bé, molt bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos doncs, el dia que encetem la tercera temporada ja del Parlem de Llibres. Aquesta activitat, que com molts ja sabeu, vol acostar als escriptors que ens són més propers, ja sigui de coneixença o per proximitat geogràfica, d'una manera acostar-los doncs, gens convencional i desenfadada al públic en general. Parlant amb ells, doncs, ja sigui de la seva metodologia, per exemple, o en definitiva del que ells mateixos triïn de parlar i que se sentin més còmodes. Avui comencem aquesta activitat d'un poeta i amic de la casa, que això sempre ens omple d'alegria, que com veieu ens acompanya doncs, en Lluís Lucero, a qui li agraïm molt el fet que sigui aquí, i tot seguit, ni que sigui per complir amb allò que en diuen el protocol, en farem un breu perfil per donar-lo a conèixer una mica més. En Lluís Lucero Comas neix a Girona i cursa els estudis universitaris de Filologia Catalana i Filologia Clàssica a la Universitat Autònoma de Barcelona i es llicencia en totes dues especialitats, els anys 1990 i 1994, respectivament. Actualment és professor de secundària, llengua i literatura catalana, llatí o francès, depenent dels anys i dels llocs. Feina que compagina amb l'organització d'activitats com a membre de la Junta dels Amics de la UNESCO de Girona i de la coordinadora Nit de Poetes. I molt de tant en tant escriu una mica. Ha publicat alguns poemes en revistes, plaquets o llibres miscel·lanis, articles, traduccions de Patrícia Cavalli, Guillem de Poliner o Jean Cocteau, i ressenyes de llibres a la revista de Girona, també pròlegs o pílegs en llibres de poemes d'algunes amigues com Isabel Oliva, o L'estoig del violí, o In memorente, No em miris els ulls en la foscor, i Los paisajes del viento. Com a editor, ha tingut cura dels volums El temps immòbil, de Mercè Ferrer Rondan, de la Fundació Fita, el 2010, ja per la Diputació de Girona, i Antologia poètica de Maria Castanyer, FG Edicions, de la Fundació Balbi, l'any 2010. També ha format part de l'equip de traductors dirigit per Maria Àngel Villallonga, del Dietari Secret de Johannes Fugard, publicat a València per Eliseu Climent l'any 2003. Procura dedicar part del seu temps a la recerca sobre el cardenal gironí Joan Margarit i el seu Palimpsest Hispaniae. De fet, la tardor de l'any 2006 va comissariar amb la doctora Maria Àngela Villallonga i el doctor Joan Molina de la UDG l'exposició El bisbe Margarit i la seva època, que va afrontar a d'Or de Girona. La lenta digestió de les crisàlides, que el tenim aquí davant, publicat el 2012, és el seu primer llibre de poemes, una mena d'antologia d'obra inèdita i dispersa, que tenies per aquí, i l'any 2000 va obtenir el quart premi de poesia Francesc Ortiz de Riudarenes. Ha conduït alguns clubs de lectura sobre poesia i algun taller literari, i des del curs 2014-2015 és professor de l'aula d'escriptura d'aquí, de Girona. Hem complert amb aquest petit protocol, donarem la paraula a en Lluís perquè ens parli del que ell consideri més convenient. Lluís, doncs moltes gràcies una vegada més per ser aquí, gràcies. Per acompanyar-nos quan vulguis. Gràcies a vosaltres per la invitació. Sí. A veure, jo també hem de seguir uns certs protocols. Estic molt agraït a en Xavier per la presentació i per la invitació a la llibreria, perquè, si em permeteu, és possiblement la meva primera llibreria de Girona quan estudiava a la facultat. En el currículum ha dit que la licenciatura és per l'autònoma, és veritat, perquè encara era autònoma, però Filologia Catalana la vaig fer a Girona i, per tant, encara que no plogués, el camí més curt i més còmode per anar des de la Devesa on visc a la facultat a dalt a Sant Domènec era travessar el passadís de la Geli, que fins i tot el meu fillol, un nebot petit, ho sap, que és un passadís, i ja hem passat sovint i ja el coneixen.
Llavors és un agraïment especial per això, perquè en tinc molt bons records. Era un pou de troballes inesperades, sovint. En Pere Rodeja era una enciclopèdia amb cames i t'ho trobava tot i el que necessitessis i el que no necessitessis. Un bon relleu pel que fa a la poesia i pel que fa a mi com a amic, i tot s'ha de dir també, client habitual de la llibreria, és en Josep Domènech, que corre per allà, que sempre em separa coses, de dir, ha arribat això, potser t'interessa, és aquests llibreters prescriptors que tothom en parla tant i que van molt bé, sincerament, perquè hi ha llibres que si no els compres quan surten, després no hi ha qui els trobi, segons com. Les noves tecnologies han fet molt, però també han fet molt de mal, i hi ha coses que desapareixen amb una certa celeritat. Després, què més? Clar, trobades amb escriptors gironins. Clar, a mi que em diguin escriptor és com una mica... Sort que ell ja ho ha matisat d'entrada, ja ha dit que sóc poeta. I amic. I de tant en tant escric alguna cosa, és veritat, que no necessàriament és poesia, que n'escric menys, però bé. Llavors, el cartell. Clar, si d'una banda, en un costat, hi posen la portada del llibre, és lògic que parlem del llibre, també, no? Parlem de llibres. He vingut a parlar del meu llibre. No. En parlarem una mica, potser, i parlarem dels llibres en el meu llibre, que és més o menys com ho he pensat. Però l'altra cosa que volia comentar és la foto. Que no sé si és d'en Fèlix o... Em sembla que sí, no? Llavors, esclar, aquesta foto no mereix una explicació, i així entrem ja en coses de llibres. Això és... Carai, mai havia donat per tant un cartell, però... No, a veure... Molt bé, eh? Molt bé. La part d'abans, no sé si... Bueno, podria llegir alguna cosa de meva també, però és igual, de ser. La foto. Això és el mercat. Això és el mercat del lleó. Què hi fèiem, el mercat del lleó? Llegint, no? Perquè aquí es veu, més o menys... Encara portava les ulleres per llegir, ara ja veieu que me les he de treure sempre, perquè de la vora amb les ulleres em fan nosa. Això era una activitat, i ara lliguem amb alguna de les meves activitats més o menys públiques, que vam organitzar amb els amics de la UNESCO de Girona per l'any que va ser el centenari del naixement d'Espriu. Era una acció que es titulava Espriu al mercat. Aquí hi ha en Martí Pere Ferrer, la Josefina, la meva mare, que també hi van participar com a lectores o com a escriptors. Era una activitat que consistia en agafar un fragment, vam triar 12 fragments, era un permès, de Les roques i el mar al blau, d'Espriu. Demanàvem a un artista plàstic proper a l'associació, amic de l'associació, simpatitzant o conegut, que en fes una il·lustració, i després un escriptor, jo també hi vaig participar, feien una recreació d'un dels textos. El nostre Jordi Aragón va fer un il·lustrat per la Mercè, tu també en vas fer un, em sembla, Martí, o no? En Martí també en va fer un, la Josefina va venir a llegir-ne un altre. Anàvem fent coses d'aquestes. I llavors la presència dels llibres, com a estímul per l'escriptura, és una cosa que sempre he tingut molt present i que, a més, és una mica un dels principis rectors de l'aula d'escriptura, no? Sense llegir no podem escriure, eh? Hi ha molts escriptors, o hi ha alguns escriptors, o va haver-hi un temps que la gent escrivia i es posa a escriure sense haver llegit, dius, home, potser l'aprenentatge passa per la lectura, no? Llavors, bé, parlem de llibres. Les roques i el mar al blau, jo trobo que és un llibre magnífic de Salvador Espriu, i que a més tenia una prèvia que jo vaig trobar en una parada de Sant Feliu, avui que també tenen parades a Sant Feliu, que el senyor evidentment no sabia què tenia, perquè entrarem en coses prosaiques, està una mica destartaladet, César Estrany és l'il·lustrador i Salvador Espriu l'autor. Dibuixos amb algun mot sobre temes clàssics. És el precedent de Les roques i el mar al blau.
el senyor no sabia què tenia perquè me'n va demanar 10 euros. Jo vaig fer, diguéssim, has de fer la cara de dir no t'interessa gaire, perquè si no després et pugen el preu. Però evidentment no sabia què tenia, perquè si ho arriba a saber no me'n demana 10 euros. A veure, les il·lustracions són el que són, algunes poden estar més bé que d'altres, però bé, un exemple seria això, no? Llavors, ja que hi som, i com que és un text que possiblement no tothom hi era, començarem amb Espriu. Puc llegir, no? No, si us l'he de llegir sencer, el Narcís de l'Espriu potser serà una mica llarg, però bueno, ho provarem. Quan ho vam fer, vam badar una mica, vam anar així una mica com... No, potser serà una mica massa llarg. Va, llegiré el tros que vam triar. Vam fer-ne una lectura a dues veus amb la meva mare, que també de jove s'havia dedicat a la qüestió teatral, i d'aquí m'ha ve a mi tota la cosa aquesta, així, de fer comèdia o de llegir en públic i tot plegat. I la il·lustració és aquest, això en format cartell va estar penjat tot l'any, o els mesos que fos, a dins el mercat. La il·lustració era de la Clara Baquedem. El text de la selecció que vam publicar que vam incloure en el cartell d'Espriu deia: el jove es va quedar sol, fascinat per la seva imatge reflectida al mirall. Pobra senyoreta Eco, la pell i l'os, i per amor a mi, sospito, com tantes d'altres i tants d'altres, i el fenomen darrer, si m'afalaga i no em sorprèn, no m'agrada. Qui gosarà acusar-me d'alguna culpa si la meva bellesa és perfecta? Ni la pietat ni la por no han d'influir sobre el meu comportament. Tan sols em permeto d'embadalir-me al mirall. És algun mal? Si algú ens ofereix com escapar a la vida de relació, a la societat dels altres, tan buida per a mi, i no omplir els salons frívols amb la meva presència. Ho evito sempre que puc, sovint m'amago, però bé de respirar de tant en tant l'aire de fora i de suportar com a càstig la conversa dels altres, sense solta, quan em basto solitari. I els seus ulls es varen immobilitzar de cara al mirall. Ets aquí? El renyava unes quantes hores després, en tornar de l'espectacle, la senyoreta Magdalena Blasi, i sense bellugar-te gens. La història és que el Narcís aquest és el nebot de la Magdalena Blasi. Aquests noms són els noms típics del cicle de Cinera, dels contes de Cinera d'Espriu, i aquest seu nebot, que em sembla molt que és valencià, s'està arreglant la corbata abans d'anar a l'òpera. La senyora Magdalena Blasi se'n va a l'òpera, s'acaba l'òpera, torna de l'òpera i ella encara està arreglant el llaç de la corbata al mirall. Va, més o menys és així. Per tant, hi ha un punt d'ironia, una ironia a vegades molt punyent en el cas d'Espriu. Què deia el meu text? Evidentment, amb tota la consciència, la Dolors Reig va triar que el Narcís l'escrivís jo, i que el Narcís fos el mes d'octubre, pel Sant Narcís, evidentment, i les figues. Per això comença el meu Narcís com comença. La mosca, que ara flaire, distreta, el seu perfum, desconeix els replecs d'una vida creixent. El bulb humit cobert de terra aspre, l'estèril periant tubulós, els pètals, blancs o grocs, d'una corola que escampa per l'aire, efímers aromes, vagament narcotitzants. Potser un barbut i fredolic austríac, l'avi Simon, hi llegiria pregoneses plausibles enfonyades als cataus del subconscient, una lúcida voluntat d'autoconeixement inspirada tal volta en la màxima socràtica o dèlfica del nosce te ipsum, una lleu misantropia, pràctica però, alhora, socialment reprovada en l'era de les xarxes inconsútils, epidèrmiques i fal·laces. Els frívols enfarfecs de l'imperi de les aparences autocomplents. Tot plegat un reflex al mirall d'aquest temps, un temps que de tal vegada començà amb el retrat malèfic del dandi irlandès de la presó de Reading i que guanyà dignitat amb les riques i complexes reflexions del poeta del cementiri de Set. Quin és ara, doncs, el paper de la senyoreta Eco? És veritablement una nosa incòmoda, o més aviat el còmplice indispensable per fer voleiar els quatre vents els estendards de jocs mediocres, il·lusos o bé estúpids, que fan angúnia i ens fastigueixen? A veure, aquí hi ha un avi Simon, que evidentment és Sigmund Freud. La màxima socràtica del nosce te ipsum, és el nocese auton, és a dir, el coneix-te tu mateix.
el dandy irlandès de la presó de Reading és Wilde i el poeta del cementiri de Set és Paul Valéry. Per tant, ple de llibres, també, i d'autors. I ara sí, a partir d'aquest text, us he dit, els llibres en els meus poemes, de quina manera? A vegades en parlo, directament, de llibres, o a vegades han sigut la inspiració, allò que dèiem. Qualsevol una lectura pot donar peu a escriure, les gloses. Això que ens van proposar o que vam proposar de fer a tants escriptors gironins. Per tant, en una biblioteca i tampoc en una llibreria no puc deixar de començar amb una lectura que és Estiu amb llibres. L'estiu van ser per mi durant uns anys els llibres amb cobertes de color taronja que et manllevava sempre en aquells mesos. M'han fet més dens el pòsit de lectures. Amb ells vaig conèixer els silencis de Vercors, els mars de Conrad, els records de Proust, el bisturí incruent de Wilde. Enyoro aquella edat no pas tan sols per l'ànim de conquesta d'allò que ens era nou, amb uns iguals que t'eren tan propers, sinó també per la feraç conversa que em permeties sobre el món, el viure, un tot amb la literatura. Va ser un públic atent i un bàlsam crític dels intents, en què encara persevero, de consagrar part del meu temps a l'escriptura. Heu estat, com ja deia Ciceró, mestres de vida. Em sembla que no ho explicava enlloc en el llibre, però faltaria la veritat. A mi a vegades m'agradava molt explicar com neixen els textos. Això moltes vegades, sempre ho dic, és una broma que faig sovint i per tant la torno a llançar. A mi em costa escriure, a vegades se t'imposa, a vegades me'ls imposo jo. Dues de les meves alumnes d'aquest any de l'aula d'escriptura hi són i saben que a vegades quan poso deures, quan els posava deures, a vegades jo complia perquè m'obligava a fer deures jo també com elles, i això em permetia escriure, i altres vegades m'han de demanar textos. Llavors, amb unes petites variacions, una primera versió d'aquest poema, va ser un regal, diguéssim, d'aniversari a l'exconseller de Cultura, Joaquim Ferrer. Mort, sí. Malauradament mort fa un any. Llavors... És real. La biblioteca amb llibres, els llibres amb cobertes de color de taronja, són la biblioteca tot ben l'antiga, la petitoneta, que ell en tenia multitud a la casa Platja d'Aro i que jo cada estiu hi anava, n'hi agafava uns quants i potser els tenia tot l'any i no els hi tornava fins l'any que ve. Llavors anava llegint. I a partir de, i aquestes lectures, Vercors, Conrad, Proust, Wilde i d'altres, els vaig fer amb llibres seus. I de llavors a vegades parlàvem de literatura, del que estava fent, dels estudis que feia, etc. I la veritat és que va ser molt, molt, molt formatiu. Heu vist que Wilde ha aparegut aquí, igual que apareixia en el text de l'Espiu al Mercat. On més hi ha llibres en els meus poemes? Potser no el llegiré sencer, però està a la mateixa pàgina, per tant va molt bé. Credo, que és un poema que últimament estic rebent inputs de la gent que diu que li agrada molt i fa desenes, jo diria, d'anys que el vaig escriure, però bé. Hi ha un moment que diu visc en les mites de l'antiga Roma i en la bellesa dels croer de Grècia, en el poder de la literatura, les ales i la música que els cossos desprenen frec a frec i en harmonia. Visc en el poder de la literatura. En un principi, aquest poema que es titulava Credo, evidentment, en comptes de visc, deia crec. Però tants crecs feien molt de catacrec i era molt cacofònic i algú m'ho va remarcar, fins i tot perquè l'últim vers que diu i visc, perquè no em cal voler-hi creure, en un primer moment deia crec i recrec i recatacrec, no? O recatacrec li poso jo ara,
però evidentment jo no me n'adonava que era excessivament. I molt més intens, jo penso, que creure en alguna cosa és viure-hi. I llavors per això m'hi vaig posar. I tractant-se de llibreries, esclar, de moment encara no n'he dedicat cap a la llibreria Geli, però a Campo dei Fiori, quan vaig viure un temps a Itàlia, a Roma, a la plaça de Campo dei Fiori, que és una plaça molt bonica, entre el carrer aquell paral·lel al Cautivar, que no em recordo mai si és, Camp, si és Vittorio Emanuele o Via del Corso, diria que és Vittorio Emanuele. Entre Vittorio Emanuele i el riu hi ha la plaça del Campo dei Fiori, on van cremar Giordano Bruno, i hi ha un poema que, si em permeteu, la punta de petit orgull, a la Càtedra de Patrimoni Literari han fet un recorregut per autors catalans a Roma, que no sé quan, espero que anem a presentar Roma i que em convidin a que jo m'ho pugui permetre, i han posat aquest poema. Jo abans, de fet, ja l'havia traduït a l'italià i l'havia portat al restaurant i a la llibreria que apareixen. Mirem per les finestres de la Carbonara el formigueig constant, l'anar i venir, sota l'estàtua de Giordano Bruno, d'uns joves que potser no cerquen divertir-se, sinó trobar un perquè a les tantes coses que els venen impetuoses a la ment, al cor o a les entranyes. Sentim també els acords esmorteïts d'uns músics de carrer voluntariosos que proven d'imposar el soroll difús de veus, rialles, vida que els envolta, una harmonia que ens el faci amable. Baixem, sopats, a passejar els sentits dins l'aire càlid d'una nit de juny. Per recordar una tardor a Roma, viscuda intensament ja fa uns quants anys, us faig entrar a la Fahrenheit i compro l'esperança d'alguns llibres. Quan som tots a l'hotel, encara enyoro el noi que no vaig ser a la teva edat i em reca no haver estat capaç un dia d'emprendre decidit el camí propi que anava desbrossant, sense adonar-me'n, entre textos antics i eternes pedres. Aquí hi ha dues circumstàncies temporals. La tardor aquesta viscuda intensament a Roma fa uns quants anys, de fet va ser el 94, i vaig estar 2 mesos i mig amb una beca de doctorat per fer recerca a la Vaticana. I la Fahrenheit 451, el títol de la novel·la, la temperatura que cremen els llibres, és una llibreria d'aquesta plaça, que a més és una de les coses que més em va sorprendre aquella època a Roma, i després també, és que les llibreries eren obertes un dissabte fins a mitjanit i un diumenge al migdia. Llavors, clar, sorties a fer un vol i sorties del bar o sorties del bar de copes que hi havia a la plaça i entraves a la llibreria. No saps què vol dir, sí. Sí, el vici de la lectura està molt... aquí no està tan treballat com a Itàlia, possiblement, no? Llavors és aquesta referència. L'altra, i la referència al dedicatari, diguéssim, del poema és en Borja Vilallonga. El juny del 2004 hi vam tornar i ella em feia de fotògraf i vam anar a fer fotos a una mena... Estàvem preparant una mena d'itinerari o ruta Margarit, Cardenal Margarit per Roma, i llavors voltàvem per allà i a veure, expliquem-ho tot. Quan, no sé si feia 18 anys, no em feia 20, o quants en feia, devia fer 20, la seva mare em va dir, home, dedica-li un poema. Jo tenia començat un poema per la Maria Àngela, que encara no havia acabat, i vaig dir, primer acabo el de la mare, que també està en el llibre, i després acabo el del fill. I llavors el vaig començar a escriure a l'avió, però no el vaig acabar fins al cap d'un any o dos. Soc de ritmes lents, que les coses volen temps. Però bé, aquí hi ha la referència a una llibreria. També podrien haver-hi referències a biblioteques, però en principi no, encara no. A catàleg també hi ha una referència als llibres. Catàleg és una mica com el credo, però... Sí, a veure si és el 40. Catàleg és una mica com el credo, però en versió catàleg. Un catàleg de coses que tens a casa. Amb una cita inicial de Blai Bonet, que és del mar, per tant, penseu a vegades que també la tria d'una citació inicial per un poema és prèvia al poema, o a vegades és posterior.
Després us explicaré un cas. En aquest cas, en aquest poema concret, em sembla molt que va ser prèvia. Quan un està sol, estima les coses. Llavors faig un catàleg de coses que m'estimo. Hi ha un moment que diu les pàgines gastades d'un vell llibre robat a les urpes del temps i els ullals esmolats de la barbària t'acompanyen pel passeig de les idees perdurables. La presència, l'omnipresència dels llibres. A casa ja ho saben, que és omnipresent, o són omnipresents els llibres, perquè n'hi ha molts. I després, en un poema una mica estrany, bueno, una mica estrany, una mica dur, que és 25 anys, que no us llegiré sencer perquè és massa llarg, hi ha un fragment que diu també: quedaven, doncs, els llibres, la fèrtil soledat de la pàgina oberta a un món que desitjava conèixer i fer-me meu. Els llibres són també una via de coneixement, a vegades més útil o més agradable que les persones o que la societat. A mi em fa molta gràcia recordar sempre una vinyeta de la Mafalda, que està parlant amb el Felipe, aquell que té el nas així de pastanaga i cabell panotxa. No sé què, no sé, un llibre és molt bon amic. Llavors a la vinyeta següent veus el Felipe segut amb un llibre gros al costat i que li diu: ¿a qué quieres que juguemos? Diu, la metàfora, no? Que no l'han acabat d'entendre. Però bé, és igual. Què més? Una referència. Jo vaig així com una mica desmuntat, però ja anirem fent. Quan he dit que hi havia un cas en què a vegades el text, no, la citació no és anterior a l'escriptura del text, sinó posterior, el cas és l'Inuit del Vidre. Aquesta és una altra cosa que veureu. És a dir, si mireu els llibres, hi ha títols molt estranys, en llatí, en francès, en llengües així com una mica estranyes. I l'Inuit del Vidre... realment vaig estar a punt, però no quedava bé, en comptes de posar-lo al començament, la cita de Cocteau, de posar-lo al final, però quedava com una mica estrany, i amb en Corbett vam dir res, deixem-lo al començament. Però jo la volia posar al final perquè realment, per donar a entendre que no és, és a dir, que el primer vers d'aquest poema no és una traducció inspirada en el text de Jean Cocteau, sinó que és al revés. És a dir, jo vaig escriure el llibre, vaig escriure el poema, i llavors un any, em sembla molt, un estiu, llegint Les Enfants Terribles, o una cosa així, no em recordo com es deia el títol ara, de Cocteau, vaig trobar aquesta frase, vaig dir, però si és el que he dit jo. El text diu: no sap callar l'orgull d'haver sofert i el patiment de la gent que l'envolta el troba petit, migrat, menyspreable. Va, paro aquí, no acabarem. Què deia Jean Cocteau en aquesta novel·la? Elle avait l'égoïsme de la souffrance. Ella tenia l'egoisme del sofriment. No sap callar l'orgull d'haver sofert, l'orgull, l'egoisme. Ho vaig relacionar tot i vaig dir, però algú es pensarà que m'he inspirat. No, va ser al revés. Jo primer vaig escriure i després vaig trobar la frase aquesta i vaig dir, ostres, però si és més o menys el que jo volia dir, no? I un altre cas, molt bé, un dels primers, és un poema molt antic, és El Vents d'Arreu. A mi em va impressionar, i no sabria dir si segurament la primera lectura la vaig fer en una traducció d'aquestes que li manllevaven en Quim. El Res de nou a l'oest de Remarque, d'Eric Maria Remarque, sobre l'ambient a les trinxeres de la Primera Guerra Mundial. A mi em va impactar tant la lectura d'aquesta novel·la que em va néixer fa molts anys aquest poema. Caldrà que passi molt de temps encara per tal que aconsegueixis oblidar aquells moments en què reconeixies la mort planant sobre embuts i trinxeres, aquells moments en què es llegeix la por, els ulls, les mans i els rostres dels amics accidentals. Amics de pa i de ranxo, comuna i joc de cartes i bordell. Amics sense passat que no coneixes. Amics desconeguts, amics per força. Aquells instants que precedien muts l'atac d'uns enemics que no te n'eren. L'angoixa d'una espera interminable.
caldrà ben cert que passi molt de temps, i fins i tot, qui sap, molt més encara. Només la mort potser et farà oblidar l'empremta d'uns records que t'han fet viure. I el text que vaig triar com a endreça d'aquest poema és... Ui, hauria d'haver silenciat el mòbil. Però bueno, ja ho farem després. Durant anys sencers la nostra ocupació era matar. Ha estat el nostre primer ofici en l'existència. La nostra ciència de la vida es redueix a la mort. Què pot passar, doncs, després d'això? I què en pot sortir de nosaltres? Quan fa uns anys vaig fer un taller, així com una substitució forçada i a última hora, en la Biblioteca de Santa Cristina d'Aro, en Xavier, com ha presentat, ha dit que depèn de l'any, faig una cosa o altra. Des de fa 4 anys soc professor de Sant Feliu de Guíxols de Llengua i Literatura Catalanes, i el que m'heig, que a vegades també hi ha altres coses, i ho he dit en castellà, perquè jo que no vaig fer filologia catalana i castellana, sinó filologia catalana i clàssiques, fa com 3 anys que faig 6 hores de castellà, que m'explicaràs, ja podria fer català, ai, llatí o francès, però bé. Doncs com que estava tan a la vora, Santa Cristina, vaig substituir una amiga, que no sé si ha passat per aquí, la Núria Martí, Constants, apunteu-la, ja m'he notat. La vaig substituir amb ella, els hi vaig demanar, a partir d'un llibre d'en Pedrals, em sembla molt, d'exercicis d'escriptura, que barregessin elements d'un àmbit, per exemple, substantius del món de la poesia, amb verbs del món de la nàutica. Llavors jo vaig escriure un poema que se'n diu Llibertat d'expressió, en què barrejo, possiblement, substantius o termes que tenen a veure amb el llibre, amb el món del llibre, amb verbs que tenen a veure amb el món de l'esport, i d'un esport concret que no m'agrada gens, el meu pare, que és el futbol, però mira, no sé si dic aires bestieses, però... I el títol és, i evidentment, com no podia faltar, també hi ha un terme llatí. I una mica de brot. Un llibre intons dribla el sensor i avança cap al prestatge on diu la CDU s'asseu la poesia catalana. I on és ara el rim oportú? Els lloms celebren la jugada i escupen nils obstats obsolets. Els mots han golejat altra vegada l'equip d'intolerants i cols estrets. Clar, un llibre intons, això ho vaig saber, intons vol dir literalment en veritat. Un llibre intons és un llibre que encara no ha estat obert. Dribla el sensor cap al prestatge on diu la CDU és la classificació decimal universal. Jo vaig tenir la sort, bueno, segurament hauria sigut millor sort no haver de fer la prestació social substitutòria, però jo em vaig declarar objector ja tard, encara es feia prestació social substitutòria, i vaig tenir la santíssima sort de que me fessin treballar com a prestació social substitutòria a la Biblioteca de la Facultat de Lletres de la UdG, on havia estat fins 4 dies abans com a becari de doctorat. Per tant, va ser una meravella, em vaig ficar les mans a tot arreu, vaig canviar CDUs perquè estaven malament i em van fer cas, o sigui que jo em vaig arribar a plantejar canviar de feina i tot, i em vaig presentar unes oposicions per auxiliar de biblioteca, que evidentment com que ja estaven donades, com totes aquestes vides, no vaig passar ni del psicotècnic, però bé, és igual. Llavors la brometa aquesta, on és el rim oportú que m'arrimi amb CDU? Esclar. I els lloms celebren la jugada i escupen Nil Obstat. El Nil Obstat era la censura eclesiàstica que sortia al començament dels llibres. I em direu, i escupir és un verb que tingui a veure amb el futbol? Doncs home, em sembla que sí, eh? Què fan els futbolistes? Per de xutar i fer-se mal, escupen. I al final els mots han golejat altra vegada l'equip, golejar, l'equip, guanyar, no? I els intolerants i culs estrets són els que no el toleren, els que els hi fa por tolerar i per això tenen el culs. Bé, és canviar una mica, vull dir que em refereixo que a vegades en aquest llibre, a la lenta digestió de les crisàlides, i podria ser que si mai hi ha un proper que m'estan reclamant fa temps però que encara no... però encara no té forma, però sí que té títol, és probable que hi hagi alguna vena d'aquestes així una mica més irònico-festiva, perquè si no, quedes com una mica una cosa molt seriosa, també val la pena empotre's en una mica
del mori del cau i d'aquí al cau. Jo li agraeix que mos deixi triar el tema que vulguem. Però si no li sap greu, m'estim més fer un resum de tot. Així em podré enrotllar més i serà més llarg. Aquest estiu he fet feina a un supermercat i no he pogut estudiar gaire. Però me'n record, eh? Allò dels trobadors i dels juglars que anaven pels castells em va agradar i estava bé. Però ses poesies no hi havia qui les entengués. D'en Ramon Llull, que era mallorquí i vostè en va ratllar tant, ratllar, vol dir xerrar, parlar, el millor va ser sa vida. Trob que era un tio valent, decidit i molt feiner. Però allò del llibre de ses bèsties i sa poesia que va fer quan estava fotut i no li feien cas, què vol que li digui? És un poc feixuc. De ses cròniques, sa que me va agradar més va ser sa d'en Ramon Muntaner quan parla de Menorca. Però els trossos aquells, crec que eren d'en Desclot, que treuen els ulls a uns presoners i a uns altres els fermen a una nau abans de partir, o quan violen dones dins una església i esclafen els lots petits contra sa paret, eren bastant forts. De Naximenis només me'n record que no podia veure els pagesos. I de Sant Vicent Ferrer, que era molt petit, estava magre, anava amb un aset, predicava molt bé i feia molts de miracles. Jo li he demanat que m'ajudi a provar aquest examen. N'Anselm Turmeda, que també era mallorquí i es va fer moro, trob que la sabia molt llarga. Aquell poema dels dubbers, els diners, de la pela és la pela, me cregui que és ben bo. Mon pare sempre ho diu. Després hi ha en Metge, de qui no vaig entendre res i m'acabo un poc malament perquè estic segur que era un punyatero. Has de ser com una anguila, diu. És com els polítics d'avui en dia, que tots volen cobrar molt i no foten res. Per això el van tancar a la presó. Després aquelles dues novel·lasses, en Tirant i Nahuelfa, que jo no em basta sa vida per llegir. Si és ver que en Cervantes va dir que eren les més bones del món, deu ésser ver, perquè en Cervantes de son sabia molt. Lo millor per jo va ser el llibre de Fra Bernat. D'aquest sí que me'n record. Aquell tros que vam llegir de sa monja i es cavaller va ser massa. Es veu que els frares també anaven moguts i els agradava sa marxa. D'en Jaume Roig sé cosa, però el català antic és massa mal d'entendre. I de Nausias Marc puc dir que era molt doner i caçava amb falcons. Sempre ratllava de la mar i presumia de ser un bon amant. Dime de què presumes i te diré lo que no eres. Jo crec que estava un poc fotut. Al final només ratllava de sa mort i tenia por d'anar a l'infern. Aquelles cançons d'en Raimon amb poemes seus feien dormir. En Sant Jordi va morir jove i el van tancar a sa presó. Sa decadència, sort que la van fer a deveres, perquè és molt flaca. Només hi ha el rector de Vallfogona, que feia poesies verdes i una mica brutes, en Fontanella, que fa teatre, i en Tòfol Despuig i en Serafí. Deixant de banda els autors, me'n recorda allò que va contar des decret de Nova Planta i d'en Felip aquell, que es veu que era un cabrona. Per sort, nosaltres llavors érem dels anglesos i podíem xerrar menorquí. En Joan Ramis, atenció, que era de Maó i vivia en el carrer Isabel II, prop d'esbar la Bombilla de vora Cine Victòria, és molt important. Té sobre Lucrècia, on en Brutus fa un elogi de sa llibertat. També hi ha en Febrer i Cardona, que feia gramàtica. Sa Renaixença no m'ho va agradar, perquè tots eren noms de diaris i estava un poc embolicat. Sò de sa pàtria està bé, però al final es passa i fot una llapada en el banquer, que és massa. Tenien jocs florals. Els més importants són en Verdaguer, que era un capellà que feia moltes poesies i el van aplegar perquè feia exorcismes, en Narcís Oller, que va escriure La Papallona, i en Guimarà, que li havien de donar el Premi Nobel, però li van fer una putada i el van donar un altre. Va escriure Terra Baixa, Maria Rosa i Maricel. Això és veritat, eh? Potser no és pagat d'així, però... Els modernistes eren bastant bons. Duien els cabells llargs i volien una Catalunya més moderna. Són en Santiago Rossinyol, d'aquí hi ha una foto on surt pintant a Ciutadella, en Víctor Català, que era una dona, Solitud, en Verdrana, Josefat i altres que no me'n record. Queda poc temps i no puc pensar massa. Els noucentistes, 1900, eren més senyors i no m'agraden tant. Idealitzaven Barcelona i escrivien poemes molt ben fets que no s'entenen gaire. Són Eugeni d'Ors, La ben casada, La ben plantada, El glossari, en Josep Carné i en Grau. Abans hi havia hagut en Joan Maragall, que té un poema molt bo que es diu La vaca cega. I l'escola mallorquina, que era en Joan Alcover, se li va morir tothom, mesquí, pobret, i en Costi Llobre. De més moderns, me'n recorda en Salvat Papaseit, que era anarquista, l'avi meu també. I feia poesies amb els versos torts i un de Vallsaltre. En Pere Quart, que té la vaca de la mala llet i és molt animal, en Sagarra i en Josep Pla. També hi ha en Riba, en Gabriel Ferreter, que va néixer el mateix dia que jo, 20 de maig, i es va suïcidar amb una bossa de plàstic fermada en el cap, en Llorenç Villalonga, que va fer una pel·lícula, Bearn, i n'Espriu. Ara tocarà ni he d'acabar. En sabia més, però no hi ha temps.
A mi, a jo, les úniques assignatures que me queden són català, llengua i mate. Que mate mania, la tia aquella. Mon pare diu que si a prop em comprarà sa moto. Però he de provar. Mercè Rodoreda. A jo estudiar no m'agrada gaire, però vull treure's batxiller per trobar una bona feina. A més, ja he tirat els papers per anar a Sevilla. Vicent Andrés Estellés i Miquel Martí Pol. La provem? La provem? I llavors hi ha, en el mateix, jo quan, això els hi poso com els hi posava, quan feia la literatura de primer, de batxillerat, els hi posava com a primer exercici en els alumnes. No? Comenteu-lo, preguntar, quina llengua parla? Se l'inventaven, no sé què, xerraven menorquí. És igual, deixem-ho. Però per posar-te'ls una mica a la butxaca, a vegades els hi començava a llegir, amb el meu castellà tan florit, en tots els sentits, un poema que se'n diu Le Poète de 15 ans. Em sembla que sí. Exacte. Le Poète de 15 ans. En castellà. Que algun alumne et deia fins i tot, ostres, això es pot rapejar. Clar, jo no seré capaç de fer-ho, eh? Soy el nuevo Rambo, esto es clase de élite, y me gusta Margot. Miren celos ustedes. El capullo del profe nos habla de beca. Cruza el cielo gris sucio, una torpe paloma. Sueño con escapar en mi moto a Cancún. Vale. Soy el nuevo Rambo, esto es clase de élite, y me gusta Margot. Miren celos ustedes. El capullo del profe nos habla de beca. Cruza el cielo gris sucio, una torpe paloma. Sueño con escapar en mi moto a Cancún y nadar con Margot bajo un sol de palmeras. ¿Qué más da si no vuelven las oscuras golondrinas o se pudren cubiertas de polvo las arpas? Lo que quiero es largarme y salir de este barrio de drogatas y putas y obreros en paro. En mi casa me dicen que estudie y mi hermano, que acabó el bachiller, curra de camarero. Le he tirado a Margot un papel y el sarasa del profe lo ha visto. Dice que es obsceno. Solo he escrito, Margot, quiero verte las tetas, y he pintado una polla que dice te quiero. Pero el tío no entiende si no es con metáforas. ¿Para qué coño sirven si luego no ligas? Quedan 20 minutos, me aburro, bostezo, qué tristes y solos nos quedamos los muertos. Y así va seguint y seguint y seguint. Pues clar, no se llegeixes això. Però bueno, és quan va venir aquest setembre passat... Aquest setembre va ser l'anterior? Aquest, no? Nit de poetes. Abans n'havíem estat parlant. Té pràcticament acabat un llibre sencer en castellà. El que passa que al moment encara no el publica. No sé si és el moment o què. Però, i en molts dels seus textos, hi ha poemes en francès, hi ha poemes en portuguès, hi ha poemes en italià. Aquí hi ha un poema en anglès, que no us el llegiré perquè el meu anglès encara és pitjor que el castellà. Però, Beginning's End, eh? El començament, el final del principi, dedicat al Sam Abrams, que està molt i molt bé. Però bé, no sé on, m'imagino que és Girona. Ah, sí, per Tots Sants. Afortunadament, és una altra de les coses de les meves manies. Jo vaig tenir un professor de literatura catalana contemporània aquí, quan encara érem CUC, Col·legi Universitari de Girona, abans de ser Estudi General i després UDG, que era el Jaume Olet, que ens va dir, la vostra eina de treball és una biblioteca. Per tant, oblideu-vos de fotocopiar coses i d'anar de llibreria, de biblioteques i demanar en préstec i fotocopiar i copiar i no sé què. Si podeu, compreu-vos els llibres. I en la mesura del possible, creeu-vos una biblioteca, fitxeu-vos els llibres, porteu-ne un registre, bla, bla, bla. Llavors jo tinc aquí un registre, els llibres, com el número, que és el llibre 6870, no he tingut un exlibris, en tinc dos, però no els he fet fer mai, diguéssim, hi ha una L, la meva signatura, i a sota posa la data i el lloc o quan ho vaig comprar. I això és de Tots Sants del 2012, per tant, ho devia comprar el dia de Tots Sants a Sant Feliu, a la fira aquesta que fan. Tomàs Roig i Llop, el pare de la Montserrat Roig. I el Salvador Mestres com a il·lustrador. És un llibre de l'any 33, em sembla. És un llibre especial, sí, de l'any 33, perquè hi ha una pàgina retallada. O sigui, aquest senyor possiblement no és el Josep Maria Batista Roca, però no sabem qui hi havia aquí al mig.
perquè l'han retallat. No sé si van retallar la foto del senyor Batista i Roca o van retallar el text del que aquest d'aquí. Per tant, no sé, jo no... Diguéssim, memòria fotogràfica dels prohoms de la literatura catalana dels anys 30, no en tinc. Llavors, en aquest llibre, és molt curiós, perquè hi ha això, hi ha un text del Tomàs Roig i Lló i la caricatura del Salvador Mestres. El de Prudenci Bertrana, si el voleu sentir, veniu a la passejada d'instant diumenge que ve, que aquests no són llegiré, però n'hi ha d'altres que són divertits. Mira, Fages de Climent, al qui també vam dedicar una nit de poetes, el teniu aquí, Fages de Climent, i què diu? D'una senyoria rossa i mel·líflua, botticelliana, camina gronxant-se, estirant esses, amb les mans a les butxaques i la son arrapada a les orelles. Adorm la seva mandra delicada a l'ombra dels tamarius i li plau, així, de somiar grecs i bruixes en un fons decoratiu de lluna i fajol. Un Farnioli, que no és el fotògraf, és el que feia arquetes, l'Adolf. És l'ombra d'ell mateix que s'esmuny per entre les vitrines de tots els marxants d'art del món. Té unes miques de dents i massa llum a la mirada de tant rosegar les puntes dels estels, i unes mans llargues, fines, pàlides, que materialitzen l'amorós incendi de l'adolescència en les formes traïdorament desmaiades de les arquetes i cofrets, batejats amb llegendes d'un blau rosa feroçment corrosiu. Qui més me tenia per aquí marcat? Carla Riba. Rebessut, el front ample, la boca un xic torçada de tant triturar el grec. Parla amb veu opaca, amb un lleu tremolor de saxons, i us mira amb ulls de peix erudit, a través dels binocles discoidals. Viuria content tot elaborant-se el fumant literari entre la xerradissa dels seus sis joans, si no el punyís l'anel d'oí les sirenes que temptaren Ulisses. I llavors un autor que a mi m'agrada molt, amb el qual martiritzo els meus alumnes, a vegades, que és Francesc Trabal. Francesc Trabal és aquest, va morir a Xile, a l'exili. Sota l'escarola dels rínxols, les celles atenuen l'inquisitiu interrogant del nas. Les galtes d'una vermellor boreal estandarditzada de maniquí de luxe. La boca femenina agredida per la pipa, amb el mentó com una proa empesa per l'hèlix d'un corbatí esquemàtic. L'any que ve, atenció, l'últim paràgraf és un exercici de collage. L'any que ve trobarà l'home que es va perdre. Mentrestant, aconsola els homes que ploren perquè el sol es pon. Això és de l'any 33. L'any que ve és un dels primers llibres que va publicar Francesc Trabal, amb pròleg de Josep Carné, un pròleg que no us podeu perdre, molt bo. L'any que ve és un llibre d'acudits, uns acudits una mica particulars. Em costa explicar-los, i clar, als alumnes els costa entendre'ls, però n'hi ha un de molt divertit, que hi ha dos... Els dibuixos són penosos, són molt esquemàtics. Un senyor es troba amb un nen, i el senyor li pregunta al nen: hola, maco, com te dius? I el nen diu: vol dir jo? I el senyor diu: home, qui vols que ho digui? Diu: em pensava que no ho digués en sentit figurat. Llavors, la cosa més que era així, com ho vam dir. Perdó? Dius: no, home, com te dius? Com te dius? A Mallorca no et pregunten com te dius, et pregunten què te diuen. És a dir, com te dius, què vol dir? Com te dius tu a tu mateix quan penses en tu i parles amb tu i fas una autoreflexió, no sé què? O vols dir com em diuen els altres per identificar-me? Esclar, el nen entén això, diu: aclareix-me quin és el sentit. El senyor no ho sap, no veu aquest doble sentit. I per tant diu: què vols que t'ho digui? No. N'hi ha d'altres, eh? I el pròleg de Carné és boníssim. Ara m'ho he acabat d'aprendre perquè trobo que és una mica la línia que després segueix Calders. Carné parla de l'humor indeliberat, difús, secret, dins l'automatisme tradicional de les paraules òbvies. L'H i D-S dins l'AT de l'ESPO. Evidentment, com que això és molt llarg,
quan ho anuncia la primera vegada, ho diu amb totes les lletres en majúscula, però quan va seguint el pròleg i va tornant a argumentar això, apareix l'H i DS dins la T de l'espió. Llavors, si no te'n recordes de què vol dir, doncs ja t'has perdut, no? Els meus alumnes, em sembla molt que els d'aquest any he aconseguit, els 8, els 9 o 10 de literatura catalana, s'ho han acabat d'aprendre. Però és això. Doncs bé, l'any que ve. Trobarà l'home que es va perdre. L'home que es va perdre és el títol d'una altra de les novel·les de Trabal. I els homes, i hi ha homes que ploren perquè el sol es pon, és un altre títol d'una novel·la d'en Trabal. Per entremig, o després, hi ha Covadi Sánchez, després hi ha Valls, que és la més coneguda, i al final, Temperatura, que és la que va escriure l'exili.